Benvingudes, benvinguts a Parlem Obertament. Nacho, avui parlarem de psicologia esportiva. Explica'm un poquet el concepte en si. Molt bé, Carolina, has començat bé, Parlem obertament. Sí, bueno, el concepte de psicologia esportiva no deixa de ser un concepte associat a la psicologia, al rendiment, a la millora personal, a com ens afecta als esportistes o a les esportistes d'alt rendiment. T'inclous, Com ens afecta? Clar, per supost, perquè tu ho retuvo, Carolina. Jo jugava al bàsquet. A les caniques. Hòstia, jo jugava a bàsquet, Jo jugava a bàsquet. Tu eres jugadora de bàsquet? Sí. Alero. Era alero. No, i per això entrar així a l'alqueria del bàsquet de València m'ha portat grans records i a més, el passa és que no faré ni un tiro, perquè em posaria molt en ridícul, sobretot perquè tenim dos jugadores, ens acompanyen dos jugadores que sabem molt bé què significa competir al màxim nivell amb la camiseta del València Bàsquet. Són Queralt Casas i Elena Buenavida. Què tal, com esteu? Acaben d'entrenar ara mateixa, Han vingut directes i vos ho agraïm moltíssim. Quantes hores entreneu al dia? Depèn del dia, però ara més o menys estem fent unes 3 hores. Una sessió de 3 hores, comptant el gimnàs i la pista. De matí? Sí, en principi sí. A la vesprada ja calma. I descanseu un dia, imagine, després del partit o abans? En principi, ara que tenim només una competició, sí. Quan era doble competició no teníem temps de descansar. Molt bé, doncs comencem per ahí, no? Per la psicologia esportiva. La primera pregunta és, teniu psicòleg en l'equip? No, nosotras en especial no. Sí, es verdad que conocemos a otros equipos, otros clubs que sí tienen uno, pero nosotras a nivel de club no, a nivel personal pues cada una ya se busca sus cosas, però... I creieu que seria necessari? Vull dir, un psicòleg, no sé, per a l'equip en conjunt pot ser, no? Després pot ser si cadascuna es busca la seva psicòloga, el seu psicòleg, però en conjunt, en equip, seria necessari o seria recomanable? Seria més que recomanable. En els equips professionals, per exemple, la NBA, tots els equips tenen una figura del psicòleg, que és incontestable que no tingui una figura que millori el rendiment del cap, perquè això no és una part física, no? Vosaltres el sabeu. Com en qualsevol estímul extern pot afectar al teu rendiment, no? Qualsevol preocupacions de la teua família, en la parella, que estigues en una ratxa que no t'ha eixit el partit com tu esperaves, un partit o dos, això afecta, no? I després la cohesió grupal, no? Jo volia preguntar com afecta. Per exemple, esteu jugant i n'hi ha una jugadora, la mala ratxa, no? O sigui, la mala ratxa personal i la mala ratxa grupal. Què se fan, això? Perquè jo he vist en algun partit vostre, un partit, dos partits i algun partit més que heu agarrat una mala ratxa. Com se trenca, aquesta mala ratxa? Bueno, al final és a base de treballar, no? La veritat és que això passa molt a l'esport. Es perd més que es guanya, es podria dir. Llavors, amb els anys aprens una mica a portar aquestes males ratxes i saps que la base és, des del treball que fas setmanalment, doncs posar-hi potser més empeny a l'hora de quan aprendre, no? Aprendre de quan t'han remuntat un partit, per exemple, que tenies guanyat, que això ens ha passat aquesta temporada un parell de vegades, aprendre de l'error i que no et torni a passar, no? Llavors, és difícil mentalment, però quan ets professional t'hi has trobat diverses vegades i això, la part mental és molt important. I en el vostre cas concret, perquè la gent sempre parla d'estadístiques, de la part física, tècnica, però el cap, quina part fonamental té en el vostre joc? A ver, es lo más importante porque por muy bien físicamente que te encuentres, por muy bien, si no estás activo mentalmente o preparado para todo, porque en nuestro deporte tienes que estar preparado para todo, pues puede ser que no se lleven las cosas tan bien como tú esperas. Entonces es una realidad que nosotros tenemos que saber. Y ahora que no está tan de moda, pero sí es verdad que se ve mucho mejor ir al psicólogo, usar esa herramienta, pues creo que todo el mundo, más dentro de nuestro deporte, debería de usarla. Clar, perquè com deia Queralt, potser amb l'experiència, no? Sí que l'experiència sempre ajuda, no? A superar una mala ratxa o tal, però com aprens, no? A superar tanta pressió moltes vegades d'una competició a l'alt nivell del València Bàsquet? Sí, ella ho deia, que això fa uns anys, clar, jo porto bastants anys
sent professional, i això fa, et diria, 10 anys, no sé si mal vist, però ningú en parlava. No sé si la gent ho utilitzava, però no, ningú en parlava. I ara és veritat que la gent comença a veure, no?, algo normal. Com tu deies, creus que és obligatori tenir un psicòleg a l'equip? No sé si obligatori, però molt recomanable. Molt recomanable. Igual que tens un doctor o un fisio, Clar. jo sí que ficaria un psicòleg, perquè al final, com diu ella, la part mental és més important per mi que la part física inclús. I ho heu demanat al club o no? Jo no sé si... En el meu cas, jo, per exemple, l'he utilitzat. Ara jo crec que gairebé totes les jugadores hem utilitzat, encara que sigui pel teu compte, un psicòleg, perquè és molt important, perquè t'ajuda a fer la teva feina millor, no? Jo no sé si... O sigui, no, al final, en aquest club, jo sé que en el nostre equip, la majoria tenim el nostre psicòleg. També, el psicòleg també l'has de trobar un que potser un em va bé a mi y a ella no le va bien, eso también es una otra cosa, ¿eh? No sé. Y son etapas también, que Claro, en un momento lo puedes necesitar más y en otro menos. Entonces, ya el ser profesional te da a eso de tener que buscarte tus propias cosas. Y saber cuándo o cuándo no, no? Sí. Clar, perquè hi ha psicòlegs esportius, no?, especialitzats en això. Sí, jo estava pensant ara, jo he tingut fa no res a un jugador d'èlit, jugador home, no vaig a dir el nom, boníssim, de primer nivell, que ha demanat l'ajuda professional perquè estava passant per una situació de canvi d'equip. I estava en una situació de canvi d'equip per a l'any que ve. I estava passant per una situació personal que li estava afectant el seu rendiment. Un canvi d'equip, que te pare, bueno, és un canvi d'equip, no afecta tant. Hòstia, no afecta tant, com que no afecta? La família que has de canviar... És un canvi de tot, de ciutat, de club, de vida... Clar. I també segurament canvi de rol, canvi d'això també, t'has d'adaptar a moltes coses. De ser un capità, o sigui, de ser una persona exemplar a l'altre equip que potser no és el número 1, que això ja afecta també a les expectatives, les exigències, no? Que imagine que això és algo que a vosaltres també s'afectarà, no? Les expectatives d'inici de temporada a lo llarg de l'any, com se van complint, no? I si has arribat a complir, bé, i si no, això de la part personal, la part de l'equip... És que són moltes coses, I també això, si canvies d'equip, acoplar-se a un equip ja fet, ja format, a un entrenador, a una manera d'entrenar, i després això, a les expectatives que s'esperen de tu, no? La veritat és que ho teniu fomut, que diuen, per la teva terra. Ser esportista d'elit et porta això. És molt maca, la vida d'esportista d'elit, però no tothom... Hi ha molta gent que té el talent i les condicions físiques, però no arriben perquè això és el més important. Sí. Feu rutines abans de... Sempre feu les mateixes rutines abans de jugar un partit? Jo és que soc una loca. Jo sí. He de dir que he millorat, He millorat amb els anys. Però rutines vols dir... De joven. Què vols dir, rituals o supersticions? Jo soc molt maniàtica, soc molt supersticiosa. Vale. Rafa Nadal, més o menys. És que dins del vostre món els pensaments màgics se disparen, Els pensaments màgics a prop del toc, d'aquest punt. Jo és que tinc tocs, jo tinc toc, això està clar, en molts àmbits, però ara ho he millorat molt i ara si una de les coses no es compleix no passa res. Però abans em quedava ratllada, en plan, no, ara perdrem perquè no he fet això, ara no. Clar, això era una de les preguntes, no? Com no entrar en bucle en una idea? Jo pensava, per exemple, quan falleu un tir a vegades decisiu, no?, per a guanyar un partit, com et treus després eixe pensament del cap? Eixa culpa, entre moltes cometes. Yo, sinceramente, yo estoy empezando ahora a ser profesional, llevo poquito y a mí a día de hoy me cuesta mucho. O sea, yo pierdo un partido muy importante y duermo mal esa noche, la siguiente, pero porque soy una persona muy competitiva. Entonces, ahí es donde creo que tiene que entrar el papel de una ayuda del profesional. Sí, pero está bien, lo normal es esto. Es Sí, decir, total. he fallado, no duermo y estoy cabreado. Detectar-ho i posar-hi solució, sí, no? Ahí la parte está de continuar con descendencia en tu mateixa, no? Hablarse bonito, que es una de las cosas que en muchos casos no fem, no? En el esport competitiu, el hablarse bonito quan encertes, però també si has errat, continuar parlant de bonito, ¿no? Sí, la teoria està molt bé, però la pràctica et fustigues. Total. Y con tu trabajo cumples, porque vienes, entrenas como la que más, pero la peor parte yo creo que es en casa. És I aprendre... moltes vegades també entrenes bé
tota la setmana i arriba el partit i no et surten les coses i dius, ostres, saps? Sí. No? Quina mala sort, però Sí, clar, total. al final l'important és el partit. I tant, i com deia, no? Que l'experiència a vegades té el seu què i suposa que t'ajuda a viure en eixa, no? Sí, en eixa a veure, pressió. jo també, clar. evidentment, a dia d'avui, jo crec que tots els esportistes, per ser esportista professional has de ser molt competitiu, jo crec, molt ambiciós, perquè si no, no et dediques a... O sigui, guanyar o perdre, és la teva vida, el guanyar o perdre. Però sí que és veritat que amb els anys, tot i que encara jo també, si falles el partit, o sigui, el tir decisiu i fas... Al final és un grup. Ja no és que perdi jo, és que perdem Ja. tots, i que tot el partit no ho defineix aquest tir. Però si l'has tingut tu i l'has fallat tu, o perds un partit que sents que no has pogut ajudar a l'equip a guanyar o tal, doncs vas a casa i aquella nit costa dormir i tal. Però això ho he millorat molt amb els anys. Jo a la seva edat... Bueno, a la seva edat i amb 10 anys més. Jo fins fa poc... Això ho he anat canviant en els últims anys, però sí, però bueno... La de noches que te quedan. Sí, però, Sin dormir. sí, però la diferència està entre aquesta tensió que activa i aquesta ansietat que te bloqueja, no? És a dir, que la tensió que Clar, t'activa és que està bé, sí, el problema la està en línia quan aquesta és fina. tensió se manté en el temps, que és quan apareix l'ansietat, que te lleva a la son i que al dia següent Sí. no tires, clar, no? és que si no dors no jugues Clar, bé i és tot un... entrenes cansada, Clar. això és Uf. un... Sí. Mare meva. Algun moment en concret que recordeu que el cap vos ha jugat una mala passada? Bueno, yo no yendo muy lejos, creo que en esta temporada contra Perfumerías Avenida en su casa fuimos ganando todo el partido y bueno, pues no lo remontaron. Yo hice 0 puntos, menos no sé cuántos de tal, y ahí fue duro para mí, o sea, eso fue un momento muy duro. Sí, es verdad que estuve 2 días sin dormir, luego el partido siguiente también era como... Yo rozé el punto de estancarme en una ansiedad de decir, ojo que no salgo de aquí. Es verdad que cuando respiras y miras a otro alrededor y lo ves con otra perspectiva es diferente, pero a mí ese partido me dolió. Sí, es que el això- deporte es duro, ¿eh? es Yo lo muy pienso y duro, tío. nosotras No. con el baloncesto aún tienes la suerte de que cada 3 días tienes una nueva oportunidad. Ja. Pero es que hay deportes que Que- estás 6 meses preparándote para una competición Sí. y como te salga mal ese día o estás mala o... I a més tu soleta, que no? nosotras, I que al és final, un esport d'equip Clar, i, bueno, més o menys. te quedas ahí pensando y triste y tal, pero es que en 3 días tienes otra oportunidad, ¿sabes? Sí. Y ya te olvidas de la Y de tienes hace que 3 cumplir, días, así ¿sabes? que, Claro. sí. Sí, ahí tenía una cosa Entonces, que está eso muy es bien. bueno, yo pienso. Claro, si cada 3 dies esta parte de menys ment i més vida. El problema està Claro. quan tenim molta ment, que és Claro, este dia i un tiempo altre de dia i un altre pensar dia, y, claro. i tens poca vida. La vida és enxufar-se de nou al partit i tornar a errar o encertar, no? Clar. Que la possibilitat d'encertar és més alta quan un està treballant i quan estàs fent el que toca, no? Clar, quan no hi dones tantes voltes, també. Sí. Clar, Total. i Helena, en eixe moment tires mà de les companyes, compartixes aquestes sensacions, aquests sentiments amb les teues No, perquè jo no companyes sabia, d'equip, perquè no m'he no? enterat. No, ja, per o la sea, teua cara has posat una cara i no sí, m'acabes no, d'enterar. no sabia. Sí, Tú de Valentín. intentas disimular porque tampoco quieres ni contagiar ni nada. Sí es verdad que intento con mis amigas despejarme, pero yo vengo aquí y me arrastra És faena, no? Claro, es que también es importante eso que dices de cuando sales de aquí, intentar desconectar. no seguir hablando, total. porque es que luego sí que te metes en una... Es un bucle. picas en una Y nuestra vida es muy pilota. complicada porque vamos de ciudad en ciudad y al final tus amigas siempre del van a núcleo, estar ¿no? Del cercanas, baloncesto, sí, sí. relacionadas con el baloncesto. Es muy complicado. Es que esa es otra, Pero- es verdad. Te vas a tomar algo. Eh, Y tal, siempre acabas siempre saliendo otra vez. otro claro, si vas tema amb de les amigues de baloncesto, l'equip, claro. clar. Això també és... Es duro. Clar, perquè creeu vincles forts, no? Perquè passeu tantes hores Total. juntes que es converteix en amistat, no? Però s'ha de compartir, no? Més... O què? Jo crec que és sano que dins d'un equip, quan un no està bé, el que puga fer participar la resta de que no estic en un bon moment, perquè quan se comparteixen els problemes sense caure en aquesta dinàmica de drama, no? de tot Sense drama. negatiu i tal, però a lo millor les companyes poden ajudar
ajudar-te en aquest moment, o va, doncs tirem nosaltres més, o no Sí, sé. jo sempre animé a fer partícip des de més, sobretot en un vincle de seguretat, no? Qualsevol no, però fer partícip d'escolta, he passat malament o me tire la culpa de tal cosa, perquè a lo millor una veterana te pot dir, tia, tira cap allà que això en 2 paraules a lo millor se te van les tonteries, no? Tu, si l'hagués sabut això, segurament que l'hagués dit. Jo no sabia, bueno, el que he dit ara, que al final d'aquí 2 dies tenies una altra oportunitat que deixis, que això és esport, que tens un dia bo, 2 dolents, 3 bons, que això és així, que no tens ningú... Ni Michael Jordan va jugar bé tots els partits, vull dir, això és esport i és així. Però jo això que digueu de fer participar les companyes, a mi en aquesta temporada mateix un parell de companyes em van venir a parlar perquè no sentien a gust, no a gust, sinó no es trobaven còmodes o no sentien que eren elles, no?, a la pista. I en aquell moment jo també estava passant el mateix, que jo no em sentia veus? jo, que no, saps? Perquè també, bueno, venia d'una lesió i tal, i no era jo. I clar, a mi ho parlava amb elles i dic, ostres, jo sento que totes ens volem ajudar, però clar, si tu no estàs bé i ella tampoc està bé, també és difícil. Clar, i a més no teniu les saps? ferramentes igual adequades, per això Això, seria per exemple, essencial allà, una teràpia de grup. Una teràpia de grup, Clar, això hagués de tenir, per clar. exemple, Sí. en aquell moment. Però això Que ho heu de tot- demanar a l'entrenador, al club, això, trobo que és... Sí, a la pròxima m'aviso. Home, Sí. Vale, Nacho, doncs el vengo a telèfon ajudar. A més et tiraré unes risses, Vale. Sí. No, però és veritat, però almenys saps que el meu problema no és sols el meu. Sí que és veritat que Clar. jo també, Bueno, i tu també també, això, ho també comparteixes. ajuda a estructurar, no? Dic, bueno, pues si tenim este problema compartit, les penes compartides són menys penes, no? Que solen dir. I sobretot que van a proposar una solució. Bueno, què podem fer en això, no? Estic a soles, no? Bueno, jo sí que sempre soc partícip de fer públic en xicotet espai del moment que no estàs al 100%, no? Tu tampoc ho sé, no sé tu caso, però jo crec que també molts esportistes, jo penso, és com et fiques una coraza un poco Clar, total. de... O sea, no, jo- perquè ser esportista vol dir també que has de ser dur mentalment, que has de ser fort, llavors tampoc vols mostrar debilitat, no?, una mica, o no? En plan, No. jo, per exemple, m'ho guardo tot per mi. Todo. A no ser que exploti i hòstia, necessito ajuda teva, però si no la necessito, que estic ja amb l'aigua al coll, Tu faràs tu Te lo mateix, quedas para ja. ti. Y A no muchos se lo puedes, o cuentas a tu sea, madre, a tu claro, hermana, pero no... que no puedes, tú tienes que tirar para adelante con Porque también todo. parece que te haga débil un poco, Total. ¿no? Y tú también en tu día a día tienes una presión, tú tienes que Claro. demostrar que sirves para esto, tú tienes Claro. que demostrar que estás y que ahí. tienes que ser fuerte Claro. mentalmente, porque si no... O sea, claro. tú un día tienes un partido malo y es que nadie mira por ti en el sentido de... Y nosotras sabemos, o sea, nosotras de bien pequeñas sabemos que en nuestro deporte lo primero siempre es el equipo. Entonces, tu problema, aunque sí le interesa a la gente, pero no le, ¿sabes? Sí, que Yo esto creo es que grupal, para digamos, mí sí. es todo mío y... Per sort comença a estar normalitzat, no?, que un esportista d'elit isca i diga ei, estic de això, bajón, sí. no puc més, necessito ajuda, vaig a parar, que també és una altra pressió, no?, perquè imagine que alguna vegada voldríeu parar, però tampoc podeu, perquè també és una És carrera difícil. curta, si no estàs tu estarà una altra... Clar, és que... pots perdre el teu lloc. Clar, sí. clar. És difícil. Però és veritat que Alguna vegada heu dit, mira, no puc més, vaig a tirar la tovallola? Jo un parell de vegades, sí. Jo la primera vegada va ser quan vaig anar a Turquia, al Galatasaray, que va ser un canvi radical. Clar, jo marxava amb 21 anys, amb la seva edat ara, marxava a Turquia sense saber ni tan sols l'anglès, evidentment no el turc, sola, la primera vegada que sortia d'Espanya i tal, i va ser duríssim. I vaig aguantar aquella temporada perquè hi havia una companya que es diu Núria Martínez, que és de Mataró, i em va ajudar moltíssim. Però quan vaig tornar aquell estiu, vaig inclús sentar-me amb els meus pares de dir potser per un any i després veurem, però em vaig plantejar almenys per a un any. I després veia si tornava o no. I no ho vas fer. No ho vaig fer, no, perquè aquest estiu els hi vaig prohibir a totes les meves persones properes parlar de bàsquet, veure bàsquet, res. I després, quan van passar aquells 4 mesos o així que tenia de vacances, vaig tornar amb més ganes que mai i va ser quan vaig anar a França i després va ser la millor època de la meva carrera va ser a França.
Però va parar 4 També, mesos, va sí, desconnectar del tot. i ho va Jo no sé arribar què a trobar a passa. faltar. No sé si a ella li ha passat perquè és molt jove, però... No, yo a mí de momento, no, que no dudo que me pase, pero no, de momento no. No, Pero tiene sí por es qué, no verdad tiene por qué. que... Además, ahora cada vez hay más también Ya. ayudas. Pero lo veo muy necesario el desconectar. Ahora la gente va de la temporada que dura 8 meses con la selección, con no sé qué, a la gente no le da tiempo a cambiar el chip y las temporadas se te hacen eternas. Es imposible Es que que una persona enlazas una con otra. esté tanto tiempo dedicándose a una... porque al final explota, o sea, es inviable. Però és bueno, veritat, Mentalmente és Sí, dur. i a més vacances com fora de temporada, no? Moltes vegades, o coincidiu amb familiars i amics? I... No, clar, bueno, sí, pero es que, por ejemplo, cuando tú vas con la española ahora, tienes un mes de vacaciones que es en mayo, Ya, cuando por nadie... eso. pero hay muchas veces son un mes, pero en plan 2 semanas en mayo eso. Ya. y 2 en agosto, que tampoco es un mes entero. Pero eso, que las vacaciones es selección también, ¿sabes? Total, Entonces, o sea, no. Y acabas la selección y tienes 3 días para empezar la pretemporada con tu equipo y luego yo creo que esto es un bucle que se debería de evitar, sobre todo por la salud mental de las jugadoras, porque es duro, muy duro. de hecho, cada vez yo creo que hay más gente que Que dice, porque al "Basta final ya", neces- claro. Y lo que ella dice, tú vienes de la selección, als 3 dies ja estàs al teu equip, però és totalment diferent. Tot. La manera de jugar, Clar. el teu L'entrenadora. propi rol, Tu equipo. l'entrenador, les companyes, tot. Llavors no tens ni temps d'oblidar una Sí, sí, cosa sí. per estar net, saps? No, Amb la ment que- neta per començar el de més. Que moltes vegades pensem que són màquines, no? Perquè demostren, no?, eixe compromís amb la seva feina i ostres, i no veiem la part mental, la càrrega mental, la impossibilitat de conciliar la vida personal amb la laboral, no? Esa es Moltes otra, claro, vegades, y luego clar. está la vida personal. la vida ¿Quién tiene personal. tiempo? Y ganas, porque también hay veces que estás Claro. destrozado que no te apetece ni... Tarde libre, me quedo en el sofá, El sofá. ¿vale? No, no me vas a ver. Salgo a sacar al perro y mucho pobre Clar, és que criatura. és una joventut molt diferent a la de la majoria, no? No sortiu massa de nit, ni de nit, Ens ni hem de perdut dia. moltes coses, clar, sí. Això Y no es eso lo que ella dice, que te has perdido muchas cosas. Yo he dicho bodas, Lo que te has perdido, ¿no? cumpleaños, todo te lo pierdes, todo es un no. Siempre mis amigas, vienes, bueno, No. ya te mandaremos fotos. Es que no Sí. puedo ir a nada, no I puedo. la pregunta del millón, ¿vale la pena? Si no, no estaríamos aquí, ¿no? O sea, Yo siempre lo he dicho, es duro, pero si viviera 10 vidas, elegiría esta vida, ¿sabes? Las 10 vidas, o sea, las 10 veces, no hay duda, pero és el que he dit antes, la vida de l'esportista des de fora és molt maca i sí, ho és, però hi ha moltes La coses... cara B, està la cara B, d'entrar. la cara B. Molta no sé. soledat, Molta soledat. molta falta de família, d'amics, Clar, de i el que diu carinyo. ella, que t'has perdut moltes coses, però en plan, i coses familiars també, i l'altre dia la meva millor amiga de la infància de la vida es casa. La invitació al maig, no puc. Vale, ja Pensava que l'anaves a dir, ¿estás segura? No, clar, m'estàs em preguntant a mi, saps que no puc, però bueno, jo t'ho dic, no puc, saps? És així, però així moltes coses, i molts anys, i... La mentalitat jo. de l'esportista és especial, és diferent. Perquè, Bueno, clar, se treballa. No és que siguin especials, d'innates, però això s'ha treballat. De tots els dies esta disciplina, no? Tots els dies... el que t'ha d'agradar moltíssim, ha de ser clar. vocacional i has de dedicar quasi la teua vida a d'això. Però sí que es treballa. Es treballa. Pensa, nosaltres, per exemple, les dos hem anat a la residència Blume a Barcelona i és marxar de casa amb 13-14 anys. 13-14 anys que jo allà ja em sentia gran, però jo ara veig la meva cosina de 13 anys i dic, com Una no xiqueta. la deixaria anar a Barcelona a viure. Ja, No sé si la deixaria, però, sí, ostres, seria molt dur. I nosaltres ja ho hem tingut com algo natural, no? Vas allà, i ella, que és de Tenerife, ja no et dic que jo tenia 1 hora amb cotxe, però 3 hores d'avió. Però jo crec que ja et vas formant, igual, sense donar-te compte, potser, saps? Sense pensar-ho massa, però clar, ja et fas, quan ella té ja 21 anys, ja sap de què va, i ja és conscient de tot el que ha de deixar de banda, saps? Però ja ho Et ha vas fet. jo crec que et vas formant a poc a poc. Vosaltres ho porteu bé i la vostra família com ho porta de marxar això als 13 anys Jo de crec que casa peor, i no? quasi no veure-vos el pèl? se han adaptado.
O sea, saben que al final su prioridad somos nosotras y nosotras somos felices. Entonces ellos como pueden, pero sí es verdad que mi madre cuando a los 14 años me llegó la oportunidad y yo le dije, es lo que quiero hacer, ella es pálida, que perdía a su hija, o sea, y fue muy duro, pero es verdad que, bueno, Es tu sueño y quieren que lo totalmente. consigas. Imagino que venen a veure-ho si poden, Sí, no? sí. O Y a ahora son unos compartir. aficionados más Clar, que viven por y para claro. ellos. Serán com- De no tener ni idea a ser los primeros, Al ¿sabes? revés, sí, sí. Yo, por ejemplo, que yo lo tengo mucho más cerca, la retirada, no sé cuándo, pero evidentemente cuando pasas los 30 ya estás en la recta final, que puede ser 2 años o pueden ser 8, no sé, pero... Y mis padres están en plan, bueno, si te retiras en 3, 4 años, los que sean, ¿y qué haremos los fines de semana? Bueno, pues yo descansar. Descansar. Perquè s'ha ajustat la vida, no? A vosaltres també. Sí, Que bo. claro, es como... Te siguen y es como... Ya Es su vida también, ya es claro, su claro, amigo, claro. ¿sabes? Forma Sí. part. I està en el teu cap retirar-te? Vull dir, ja? O penses o no encara? Ara mateix vaig any a any, ara sí, any a any. Jo també he tingut un contracte molt llarg aquí a València que no em feia ni pensar en això. Aniré any a any i aniré veient. De moment tinc ganes de seguir, o sigui que ja veurem. Després Quan el d'aquí- cos ja em digui que ja està, Ja. o el cap, perquè Ja. jo crec que a mi em dirà abans el cap que el cos, perquè sí. Porque tiene unas patas. Jo tinc un físic una mica... O sigui, no noto, saps allò? Ja, Hi ha gent l'edat. que passa els 30 i Ja. s'aixequen i tenen mal al genoll. Jo, per sort... Als 50, això te passarà quan passes No, 50. no. Quan ets esportista d'èlit, hi ha molta gent que als 30 ja està... Sí, avant, sí, estan castigats. Jo, de moment, tinc sort i tampoc és que allò que m'arrastri... O sigui, no em canso de... O sigui, bé, però bueno, també mentalment hi ha un moment Que no hi et ha altres forçaràs, coses a la vaja, vida, que no no et és només forçaràs. bàsquet, clar. No, no em forçaré, aniré veient. Escolta, jugadora referent que tingueu com a lideressa, a mi no m'agrada utilitzar la paraula, no? Però com a persona líder referent d'un equip en el bàsquet femení, a quin pensaríeu? Tots pensem en alguna persona i dic, ostres, esta persona m'encanta com treballa, com... Uf. Us ve algun nom? Jo, per exemple, quan era així més jove tenia la meva ídol, diguéssim, era la Maia Valdemoro. Sí, ja sí, està sí. retirada fa molts anys. Bueno, va jugar aquí, al Ros Casals, de fet. Per la seva manera de ser, el seu caràcter i tot, transmetia el que havia de ser un esport... No? I què era el que foc, transmetia? Tenia un caràcter que millor estar al seu costat, també, t'he de dir, però era... Bueno, és que per mi ha estat Explosiva, però per no? mi ha estat la millor, era molt bona jugant, però era diferent pel caràcter i l'ambició que tenia i si t'havia de dir les coses te les deia, però és que d'això va... Al final també Clar. has d'aguantar... I ja que has definit a la teua referent, com us definiu vosaltres? Com es com definiu Bueno, en una o dos paraules o tres? A ver, yo tanto foc no soy. Tu també en tienes tu... Más tierra, Sí. más terrenal. Jo sí sóc una mica foc. Potser ara cada vegada m'estic calmant una mica, però... Pero no sé cómo me... No sé. O una a l'altra. Ja vos coneixeu lo suficient, que era com és A ver, Helena. yo a ti Com és te- Helena en la Yo pista? a ella siempre la he visto como carácter arrollador de decir muy competitiva, ¿sabes? O sea, con mi equipo a muerte, lo lucho todo hasta el último momento, ¿sabes? Como lo Pero que, es que tú eres un poco así también. pero lo que decía que era todo el mundo iba por ello, no sé si me entiendes. Sí, sí, era sí. como la voz, no te gusta el líder, pero La puta ama, que decimos sí, ahora. era Ja. ¿Qué decimos? la gente, ¿sabes que hay una persona que dice y atrae, o sea, Ajá. contamina? Sí, sí. Pues Eso tampoco lo sabía yo, ¿eh? Ja. no es verdad, Keri, tú eras, vamos al baño, todo el mundo al baño. Ah, sí, pues no. La yo no líder, era ¿eh? consciente. Sí. Eso yo creo que solo lo pensabas tú, quizá. No, También yo creo puede que ser que no. solo lo viera No, no, ella, no. ¿eh? Sí, Yo creo seguramente que no. Yo no era consciente de esto. No. Però jo també te veo a ti muy competitiva. Al final, ella té 21 anys, que amb 21 anys de normal estàs allà a veure què passa, què fan les grans. Clar, tal. comparant-te, I ella no? té ara mateix un rol molt important a l'equip. Una I més. amb un parell, anem-ho a dir... D'ovaris, claro que sí. No té por, no tienes miedo a nada. O sea, però és que les que arriben són així.
No tens por. Esta vez, si ella t'ha vist que eres d'esta manera, som el que fem, no el que diguem o el que pensem, som el que fem, no? I les teues accions, això de quan la Queralt diu una cosa, la gent està ahí, les companyes estan ahí, és perquè ho eres, no? És esa Jo descripció no era t'està... conscient, sincerament, però si ho diu ella... Mola- Potser era ella, ja t'ho dic. Bueno, ja t'has guanyat un esmorzar o t'has guanyat algo. Vamos a indagar ahí un poquito más. Hacedme caso a mí, por favor. Elena, ¿qué has aprendido de la manera de competir de Queralt? A ver, es una manera chula o sea, cuando tú alguien, ¿sabes? Cuando tienes al lado a alguien que contamina energía, contamina garra, es muy fácil. En sentido positivo, ¿eh? Sí, Contamina. es muy No te da fácil miedo, unirte ¿no? al carro. Hay muchas veces que sí, que era mucho de respeto, claro, era de, joder, está enfadada, tiene sus razones, porque si está enfadada es porque las cosas están yendo mal. Pero era fácil unirse al carro, era fácil competir porque solo había que seguirlo, solo había que... Entonces, a mí, sinceramente, yo cuando vine aquí era joven, tenía 18 años y el equipo que había me puso las cosas muy fáciles porque era pura garra competitiva, era ambición, era el querer, era el tirar para adelante. Y Queralt ella era la reina, es verdad. También es verdad que sí, ya no por mí, sino si también estaba, bueno, Leti o las veteranas así, si lo haces, yo creo que si tú exiges algo para el equipo, ¿no? Es por lo que sigues. Si alguien te exige algo porque tú dices, no, es que esta solo mira por ella. No, sí, ¿sabes? pero Pero tú dices que te lo pusimos fácil, pero sí. porque tú sabías que si pegábamos un grito tal, era porque había que Total. ganar, o sea, No, ¿sabes? total. Entonces, pero no solo yo, o sea, hay Pero más, porque así, era pero- muy acorde a todo, o sea, tú eras consciente de que si ella me lo pegaba y luego ella hacía lo que le salía, no, ella me lo pegaba porque ella se había sacrificado en tal, había matado en tal y había ido... Entonces ahí es cuando agachas la cabeza y dices, lo hace ella que lleva toda su vida jugando, tú que tienes 18 años, ¿a dónde vas? Y bajabas del culo y te ponías a currar. Y eso es guay, eso es muy... Bueno, la Yo coherència, me voy a no? poner a llorar, tú. Ai, yo. no, que és emoció. verdad. Això n'hi ha Sí, que sí, parlar-ho eso- també, igual Mira, que dèiem estas son les de coses. compartir el bajón, Sí, també sí, el sí. subidón, El clar que subidón. sí, las cosas buenas. Bueno, ahora voy a salir del Claro. domingo, vamos. Ya no me Com- puedo relajar, tú. Estes són les coses que se treballen des de la psicologia esportiva. Aquestes coses que pareix que se donen per sentat, Que motiven, no? Sí, Encara que més dins pensa, d'un equip. què pensa una companya de mi? Jo quin rol tinc en el meu equip, no? Què és el que pensen? I quan tinc un fallo, escolta, tinc el suport de la resta, no? Perquè se crea una cohesió. Segurament que això de saber que jo sóc el que sóc perquè me definís les meues accions també me dona la possibilitat d'apropar-me més a les meues companyes, no? Se genera una millor cohesió, no? A banda de la de jugar, també s'ha de parlar i de sentir, no? O sigui, està molt bé que hagis descobert aquesta coseta. Sí, no, m'ha agradat molt, la veritat. De les coses que més m'han agradat escoltar, no, te lo prometo. Yo pensé Te que lo ya prometo. algo sabías, o sea... No, Clar, tia, és que jo moltes hago les- vegades pensem Claro. que l'alt Sí, no, sí, no, sí, se sí. ho ha d'imaginar i no, no? Ni Hi ha quantes que parlar-ho. discussions, Tú quantes tienes discussions idea de cómo te parella. ven No, desde fuera. No, Ni pero idea. tú sientes... No No, sé, no lo yo sé, hago, no sé. yo hago las Pero ya cosas te lo digo porque que las no lo, siento. o sea, no lo pienso yo. En plan, en ese momento la gente era consciente y tú sabes cuál es tu rol en el equipo. Pero también la gente sabe sabes qué rol tienes tú en ese equipo. Y Ya, yo creo ya. que nosotras éramos muy conscientes de que tú I que cumplías Queralt. con ese rol. Uau. No, m'ha emocionat, m'ha emocionat. Ho heu de Ah. parlar Podem fer més. això cada Això dia, sí, si voleu. això és molt Hola. bonic, és molt bonic, perquè això moltes vegades penses, ostres, què pensarà, no?, la resta de mi, i més o menys, Però és jo- veritat que ho jo crec- intuïsses, perquè no, tu però jo crec no que ni t'haries t'ho aquest preguntes, respecte, no? però... Yo ni me lo pregunto qué pensarán de mí, Ni sinceramente. me lo pregunto, ni lo pregunto. No, si digo, acaso. sales de esto. No, pero es por eso que tú dices, ¿te lo imaginabas? No, porque nunca me he preguntado cómo me verá Elena, ¿sabes? No, de esto. Ja, igual van més per És que anem per feina, feina, no? sí, per feina. Van per És que- feina, sí, sí, sí. no, Nosaltres som més de sí. xerrar, vull dir, la resta dels mortals que no... més de xerrar, de sentiments i tal, i elles és que quasi no tenen temps ni això, ni de respirar, no? Però, ostres, és molt bonic també saber-ho, no? I Ah, compartir aquests sentiments. Com es construïx, elles ja tenen mentalitat de guanyadores, però, Nacho, dins d'un vestuari, com es construïx una mentalitat guanyadora, competitiva?
És una bona pregunta, el podien contestar elles. No, bueno, jo crec que n'hi ha una cosa que és la tensió, l'ambició, no? La confiança, no? La cohesió en l'equip, treball, no? Sacrifici, són paraules, són valors que segurament us sonaran perquè és la teoria, no? I ara jo pregunte, què fa un equip guanyador? Què fa que un equip pugui guanyar? Hi ha tantes coses, en veritat. Sí, o sea, son tantos factores. No és només tenir jugadores molt bones, No lo és, No lo es. és tot, és el grup, és la connexió entre unes i altres, inclús fora de pista, no? Que després això és el que es porta també a dins, a l'hora d'entendre't més. Si tens bona relació fora, jo crec que és més fàcil entendre't jugant o a l'hora de comunicar, no? Clar. Que no et sentin mal. Si ell em diu alguna cosa, jo sé que no ho diu perquè va en Per contra fotre. meva, ho diu per això, el que dèiem, no? Perquè és cosa per millorar, però hi ha muchas hay cosas muchas para... Molts factors, clar. Sí, El molts club, factors. l'entrenador, Clar. les companyes, l'entrenament en si... Buah, I que tantes paguen bé, coses. i que paguen bé Però, també. però, Si es pot escollir, home, però Paguen tindre bé. No diré que no. aquesta tranquil·litat, no? També Sí. mental i aquesta motivació és fonamental. Totalment, totalment. Mira, n'hi ha una cosa que no ho he dit, que és tindre benestar, no? Estar bé, tindre una vida sentir-te bé. més o menys equilibrada, fora de la canxa, una vida tranquil·la, i després, evidentment, dins de la canxa, en l'equip, estar bé, trobar-se bé, no? Tindre benestar, que és l'antesala d'un possible èxit. Després, això de l'èxit és molt, molt subjectiu, perquè sempre hi ha dos equips que una guanya i l'altre perd, és a dir, que és l'esport, no? Però Sí. estar bé, no? Però això que deies, això de l'èxit, tu jugues una final i la perds i això no és èxit, no, has arribat a la final. En guanya un, però quants equips són o quanta gent hi ha darrere? Tu has arribat a la final, però això en l'esport és una mica injust a l'hora de... Ets un perdedor, bueno... Segons com ho mires, no? finalista Clar. de 16 equips. Hòstia, no sé si jo això no ho considero... Un fracàs, un no? fracàs, ni de conya. Però en l'esport, si no guanyes, Sí. has fracassat. I això és dur també, I enguany com va el tema dels propòsits, de l'èxit, dels resultats? La Liga... O sea, esta temporada fue un palo duro, lo de la Euroliga. O sea, pensábamos que podríamos haber llegado mucho más lejos, es verdad. Pero también en forma de aprendizaje. Es decir, porque tú el año pasado hayas hecho una campaña muy buena, porque fue muy buena, no significa que este año... Y entonces fueron muchos... Yo creo que también fueron muchos factores que afectaron. Muchos Se han pasado factores, muchas cosas esta temporada también. muchas cosas. Se ha ido mucha gente, ha venido mucha gente, hemos cambiado de dinámicas, porque al final ya solo con una jugadora nueva ya todo el mundo tiene que reajustarse en su sitio. Entonces son muchos factores que han hecho... No lo culpo, porque obviamente las que jugamos somos nosotras y tendríamos Sí, que... però tot Adaptar-te, afecta, però clar. tot Total, afecta. pero todo afecta. Y en Liga, pues eso, estamos puestas en ello, o sea... Al final, todas las temporadas hay altibajos. Total. O sea, es verdad que el de la Euroliga pues, nos ha pillado justo ese mes ahí tonto y nos ha, bueno, pues privado, ¿no? De la Final Six. Pero en la Liga y Copa, por ejemplo, que vamos terceras, si no vas primeras, pero es que esto se decide al final. Total, o sea, tú puedes empezar, o sea, acabas tercera en la Liga regular y tranquilamente puedes Pues ganar bueno. la Liga. Al final también depende de en qué momento. La Copa de la Reina muchas veces no gana el equipo sí, favorito, total. es quien llega mejor ahí. Y Sí, ya depèn está. de Son vosaltres, tres dels partidos, altres equips. ¿no? por eso, entonces Claro. es como objetivos. Evidentemente, el objetivo del Valencia Basket a día de hoy, sobre todo en nacional, o sea, en Liga Española, es ganar todos los títulos posibles. Liga y Copa. Hay muchos equipos que también tienen este objetivo, no es solo Valencia Basket, Zaragoza, Girona, Salamanca, o sea, no es solo, pero tú el objetivo que te pones es este. Després, ja et dic, arribes a la Copa de la Reina i estàs de baixona o tens dos lesionades o què sé jo. Sí, sí, sí. Poden passar moltes coses i no t'emportes la Copa, però en principi l'objectiu és aquest. Bueno, anem acabant. Jo, per curiositat, així, quan tireu un tir decisiu, com hem dit abans, no? O un triple, què vos se passa pel cap? Què penseu? O esteu superconcentrades ahí, focalitzant? Com és aquest moment de tirar això, un tir decisiu o un triple també decisiu? A mí depende mucho del momento. Si yo estoy en un momento, porque me ha pasado, por ejemplo,
que no me siento yo, que estás de un poco de bajona, que no... Piensas, o sea, te llega la bola, te está viniendo y estás pensando, ay. Pero si estás bien, no piensas. No piensas. Lo fas Boom. automáticamente, sí, ¿no? Entonces, a mí al menos me pasa esto. Total. No sé. No, total. Sí, en el sport... Pero hay veces que ni piensas, Sí. no piensas. Cuando tampoco. tú lo sientes y sientes Clar. que estás en tu... Venga, todo para Que això ho dona també les hores d'entrenament, no? Suposa, i la quantitat, Jo no? no crec Pues que és no, d'hora, jo eh? creo que Això tampoco, és Sí, això. Sí, mental, la part eh? d'estar en flow, Sí. no? Que tot està fluint, tot Sí. està eixint, no? Esta Sí. part emocional, que estàs... I no té que veure si estàs de baixona en l'esport, eh? Tu et pot haver passat alguna cosa Algo fora de la fora. pista, que t'estàs trista, estàs... Dándole- I sí, si total. estàs tu, baixona, d'ànims, diguéssim, doncs ja penses més. Sí, ahí es lo de pensar está sobrevalorado en el sport, Sí, pero cuando sí, penses, totalment. Quan no traca, penses, traca. Eso, total. Cuando no... Totalment, Que te sale todo mucho mejor Sí. cuando no piensas. Cuando no piensas, sí. Eso de menos mente y más vida, es decir, no pienses tanto y déjate llevar, fluye, sí, que sí. fluya, ¿no? Que es cuando sale lo mejor, ¿no? De uno mismo, sí. I teniu algun ritual abans d'eixir a jugar? En els vestuaris feu algo... Bueno, sí, Coses? ¿no? Sí. Sí, ¿no? tenemos nuestras cositas, sí. De grupo. Ah, de individual también, ¿eh? También. En plan, Sí, cada ja dic uno que era tiene que és sus cosas. supersticiosa, Sí, tu sí. també? Cada- Tu també, a o no? mí algo? me gusta pues, que todo esté en plan calentando y tal, ¿sabes? Que cada uno esté en su En sitio. su sitio. O sea, eso no me, solo tú, ¿eh? Eso Todo me el mundo gusta a tiene mí. que estar en su Claro, sitio. claro. O sea, eso me gusta. Escolteu música en l'entrenament, o, bueno, durant el partit no, però abans, alguna cançoneta que vos motive o res, o concentració pura i dura. Yo escucho música, pero no tengo nada fijo. Però música Antes, de camino, antes, ¿no? sí. Al Sí, barrio, antes, no? O en antes. el Jo, vestuari, o per relaxar-se, o per motivar-se, o random. Lo que Lo que salga, salga, total. de la playlist, Sí, ¿no? ¿Es random? ¿Has dicho random? Random! Sí, que ets Oye, te vas a decir moderna. una cosa. Solo has dicho 4 veces en plan. Per a ser jove, no? Ho No, ha no, dit poques tu- vegades. Es una felicitación, es una crítica. No, es una felicitación. Porque la Es una gente- felicitación, porque es una coletilla Sí. que se usa mucho Ah, entre sí, la yo gente estoy muy joven. mayor. Tú no lo has dicho en ninguna ocasión. És que no sabia ni que hi havia això. No, Sí, no sí, sabia sí. que existia Tipo, això. en Digo, plan, ¿por qué dices? sí, son una coletilla con nosaltres a lo mejor de en tío. O bro. Ah, bro. ara. Yo, dic, bro, no sale de Bien. de mi boca un Bien. bro No, no, ni pues- loca. En plan, eh? En plan, Ah, sí? Sí, l'has dit en quatre ocasions. I l'has Està molt bé. comptat, Sí, hòstia, vaig controlar molt. Sí, és que tinc 2 fills. I jo no ho he moltes- dit? No ho has dit. No ho has dit. Sí. I És això- l'altra Muy poco generació. de que era... conmigo. Sí, però no sabia ni què d'esto. No, però això enhorabona, perquè estàs molt baixeta del que és la mitja. És molt madura per les Molt madura, no sí, diu sí. bro i aquestes coses. intento... També pot significar que no té tanta vida social, que només No, sí que entrena i juga, clar. I que té companyes més grans, clar, té companyes de totes les edats, però bueno. Que, bueno, estem acabant, no sé si voldries fer algun apunt final per finalitzar este podcast tan xulo, no? I amb gent tan guai com elles que ens han cedit el poc temps que tenen, sense dinar, Sense tot dinar, siga dit. que els tenim, sí. No sé si se oirà. Tu no veus, no, perquè... igual. Bueno, estem ja en falles, no sé si vos agraden les falles, una de Sí. Tenerife, l'altra de Girona, com porteu la festa valenciana? Es guay, a mí me gusta. ¿Sí? Sí, Sí, sí. Yo llevo un par de años aquí ya también y me gusta como, sobre todo cómo el pueblo se involucra en todo, o sea, es increíble. Es verdad que al ser de fuera y no tener tu propia carpa, tu Claro, propia falla, lo vives como de otra Diferente, manera. Pero sí, a mí me gusta, es muy guay. Que bé, pues que pugueu disfrutar estos dies i això, Nacho. Sí, no, desitjar-vos molt d'èxit, que tingueu una bona vida, una bona temporada, que passeu molts bons ratos i que viva la vida. Poc més. I bueno, recordeu esto de menos ment i més vida, és el secret, Jo utilitzo molt, tant en consulta com a mi mateix, el gràcies mente. Quan me ve algun pensament intrusiu, pensament negatiu, sobretot quan no estem bé, que estem passant un moment tal, de seguida te ve la ment per dir, no, ja, és que, claro, has tornat a fallar, és que ten cuidado que no sé què. Gràcies ment i continue. Perquè el gràcies ment està dient, accepta este pensament, no li dono molta... No entrar en bucle, Sí, per eixir, que si entres en bucle, malament, Això va molt bé també meditar, no sé si feu este tipus Jo de no he llegado pràctiques, a esa yoga, práctica, meditació, sí, no, no aneu he també per llegado feina. nunca. Jo No tampoco. sé si es que soy tan nerviosa que a mí me pone nerviosa la calma, en plan, te lo juro. A mí Pero también me- pasa. Teníamos Claro. una compañera el año pasado que es mucho, es mucho Sí, de muy de meditar, meditar. y me decía, escolta,
I ja només al començar... I jo dic... M'estic posant nerviosa. No puc. Bueno, tu li dius al pensament, va, espavila i fuig Passa, d'ahir, passa. però meditació és això, no? No donar-li importància als pensaments i que vagin passant, no? Més que quedar-se en la ment en blanc, és passa i passa rapidito. Sí, estate en lo que estate, ¿no? Eso, estate en lo que estate. Estate en lo que estate, No, així acabem. Sí, estate en lo que... Estate en lo que estate és bo. No, la meditació pot valer per algunes, però per altres no. Tu te poses nerviosa i a mi també. En comptes de relaxar-me. N'hi ha una altra manera. Sí. Que bé. Bueno. Pues moltíssimes gràcies i això, A molta vosaltres. sort Moltes en la vida gràcies. i en l'esport. Adéu, adéu. Igualment.